Bona vesprada, benvinguts i benvingudes a l'Espai Informatiu de Sueca Televisió d'avui dimecres 28 de febrer. Comencem amb el sumari. Al voltant de 800 exemplars de la guia didàctica 2024 estan repartint-se pels centres escolars. Els mostrarem una família de gatets que Proan s'ho ha acollit i que busquen adopció. I comencem l'informatiu contant-los que estan repartint-se guies didàctiques 2024 entre els centres escolars. Aquests dies s'estan repartint a les escoles la Guia Didàctica 2024, una publicació destinada als i les escolars del municipi amb motiu de la celebració de les Falles i editada per l'Ajuntament a través de les regidories d'Educació, Falles i Cultura amb la col·laboració de la Junta Local Fallera. Així, la Fallera Major Infantil de Sueca i la seva Cort d'Honor, junta amb membres de la Junta Local, la regidora de Falles i el d'Educació, estan visitant cadascun dels centres escolars per deixar exemplars en els cursos de 5è i 6è. La valoració és positiva perquè és receptiva per lo que és el professorat i cada vegada més. Estan inclús aplegant-nos peticions d'altres localitats que si poden fer ús o n'hi han en forma digital. De fet, estàvem parlant d'ADES, que demanarem en forma digital i el penjarem en la web de l'Ajuntament perquè se pugui descarregar de forma íntegra i puguem treballar-la i llegir-la i tindre-la qualsevol persona o qualsevol col·legi o associació per poder treballar en els seus alumnes o en les seues activitats o en el que vulguin. Si recorden, la Guia Didàctica 2024, a més del conte L'Invisible de l'escriptor Josep Antoni Fluixa, inclou un poema de Fina Girbés i una part elaborada amb pictogrames gràcies a la col·laboració i assessorament de l'Associació de Familiars d'Autisme, en la qual s'expliquen les diferents escenes de la tradicional historieta Velleta, una falla creada pels i les usuàries de la Fundació SAS. La guia ofereix també a les persones invidents la possibilitat d'escoltar el contingut a través d'un àudio al qual es pot accedir mitjançant un codi QR. També la publicació ofereix contingut didàctic per als i les escolars elaborat per la professora Maria Vázquez. Aquest any s'han editat al voltant de 800 guies. I seguim amb més coses. El dissabte i el diumenge les comissions falleres participaran en les cavalcades del Ninot. Aquest cap de setmana tindran lloc les cavalcades del Ninot organitzades per la Junta Local Fallera. El dissabte serà el torn de la d'adults, amb eixida a les 7 de la vesprada des de la placeta del convent fins a arribar al parc de l'estació. Després hi haurà un fi de festa al pàrquing Ciutat de Pamplona. I diumenge serà el torn dels i les més menudes. A les 6 de la vesprada es concentraran al parc de l'estació i eixiran en ordre d'arribada fins al carrer Sant Cristòfol. Avui dimecres tenim sol, temperatures més altes que les d'ahir i vent de mestral puntualment moderat. Demà dijous serà una jornada ja més tranquil·la amb vent de mestral més fluix que el d'avui. I pel que fa a divendres i al cap de setmana, esperem temperatures més baixes, vent de ponent mestral puntualment fort amb ratxes superant els 55-75 km/h i alguns ruixats dispersos el diumenge fins a migdia. Recordar-los que estem a nivell 3 per risc d'incendi, amb la qual cosa està totalment prohibit fer foc. Per tant, extremen les precaucions i si veuen fum o foc, telefonen ràpidament al 112. Ja hi ha data per a l'Arran Càncer d'aquest any, una marxa a peu que ve celebrant-se a Sueca des de fa 10 anys. Serà el pròxim 20 d'abril i, com sempre, els beneficis es destinaran a aportar recursos a la investigació oncològica.
Ahir es va celebrar el desè circuit solidari Run Cancer a l'Oceanogràfic. Fins allí es van desplaçar Sacra Ortells, presidenta de l'associació local, acompanyada d'alguns membres de la Junta i el regidor d'Esports, Julián Sáez, on van ser rebuts per Tomàs Trenor, marquès del Túria, i Carlos Mazón, president de la Generalitat. En la secció Animales com tu vos mostrem uns gatells que han acollit en la protectora Proansu. Es tracta d'una mare i els seus 5 cadellets, Pere, Arena, Dora, Pirata i Brisa. 2 mascles i 3 femelles que van néixer el 30 de gener, és a dir, que encara no tenen un mes de vida. Tots ells estan en adopció i també la mare, que necessitarà una família quan es quede sense els cadellets, i malauradament els animals més grans solen ser els grans oblidats a l'hora de ser adoptats. Si estan interessades en adoptar a qualsevol d'ells, poden contactar en Proansu a través de les seues xarxes socials, del WhatsApp al número 696-530-119 o del correu electrònic proansu@hotmail.es. Si no poden adoptar però volen col·laborar amb la protectora, ho poden fer a través del grup Teaming, clicant en l'enllaç i prement el botó d'unir-se al grup. D'aquesta manera col·laboraran amb l'aportació d'un euro al mes que les ajuda a seguir endavant amb la tasca que realitzen, pagant factures, medicacions i altres despeses. I fins ací l'informatiu d'avui. A continuació els deixem amb un nou capítol del programa Saludem-nos, en el que descobrirem a FASU, l'Associació de Familiars d'Alzheimer. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i que passen una bona vesprada.